Barcelona. així no hi sé anar, ni puc anar, ni vull anar.
Bueno, som gairebé a la frontera francesa, a Portbou, allò d'allà davant és Portbou. La moto, en termes generals, m'ha agradat molt, molt. 4.300 euros i és una moto que vas a tot arreu, és molt, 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 molt còmoda. Les pujades les fa tranquil·lament, jo ja m'ha passat gent amb R's a saco, però jo no sóc així. Jo aquesta pujada, aquest coll que puja bastant, l'he pujat perfectament. No trobo falta potència, perquè també tenim en compte que jo vinc d'una moto amb molta poca potència i amb aquesta doncs ja em va bé. La falta de potència tothom es preocupa, no n'hi ha per tant. 25 cavalls a priori són pocs, però pots anar tot arreu. Però a l'hora d'afrontar una via ràpida, que ara tornant a Figueres intentarem córrer una mica ja amb el que ens diu, però ja la primera impressió que hem pogut copsar venint cap aquí és que per anar a una velocitat màxima legal de 120, que és com et deixen a la legislació, que ja vas bé, ja va la moto molt amunt, molt amunt. Jo calculo que 120 la moto deu anar ja a 6.200, 6.300 voltes i trobo que és una miqueta excessiu. Aquest motor hauria de tenir 10 cavallets més i potser una sexta velocitat, una sisena velocitat, senyors de Royal Enfield, hauria sigut molt important, encara que encaríssim una mica el producte, però una sisena velocitat que baixés el règim de revolucions unes 600-700 voltes, que anessis a 120 a 5.000, hagués anat molt, molt, molt i molt bé. En termes generals, jo trobo que me la compraria? Sí. Perquè què passa? Estrenes una moto per 4.000 i pocs euros, una trail supercòmoda, amb seient de gel, vas molt bé i no has d'anar a buscar al mercat de segona mà un trasto amb 8, 9, 10 anys que és Euro 3, Euro 2 i d'aquí 4 dies tindràs problemes. També has de ser conscient del que compres, o sigui, és una moto que saps que el seu pas quan afrontis una via ràpida serà 100-110, 120 de tant en tant i puntes de 130 per adelantar en moments molt puntuals, però el seu pas és 100-110, que vindria a ser com la meva Suzuki Marauder actual. Per lo de més, crec que és un molt bon producte, crec que és una molt bona moto, per un preu molt raonable, però repeteixo una vegada més que, senyors de Royal Enfield, aquí falten 10 cavallets, 10 cavallets més, només 10 cavallets més, i això seria perfecte. Doncs vinga, tornarem cap a Figueres, agrair a Tecnimoto de Figueres que ens hagin deixat aquesta moto per fer aquesta prova, i realment, de 0 a 10, jo aquesta moto li donaria un 7,5, un 8, o sigui, trobo que en relació preu-qualitat va molt bé. Doncs apa, engeguem altra vegada i anirem tornant a Figueres, que aquesta gent pleguen a les dues. Hem tardat 3 quarts fins aquí, això vol dir que, bueno, uns altres 3 quarts per tornar i cap a dinar. Apa-li. No la podré treure d'aquí, me cago en de... Així em fotré... Que no cuenta el pánico. Farem la volta a la benzinera.
recupera molt bé, fas curves molt baix de voltes i es recupera molt i molt bé.